Falleres Machos de Denia, presidente de la Junta Local Fallera, cos de honor de los Falleres Machos de Denia, alcalde de la ciudad, regidor de festes, autoridades, presidente y Falleres Machos 2017 y 2018 de las distintas comisiones falleres. Señores y señores, amics tots, molt bona nit. Abans de començar l'acte i amb el permís de les protagonistes d'aquesta nit, vull aprofitar per a donar-les gràcies a la Junta Local Fallera de Denia i de manera especial a Cristian per confiar en mi per ser la persona encarregada de posar la veu al guió d'una nit tan especial com esta. De tot cor, gràcies. I ara sí, un any més, el col·lectiu faller de la ciutat es torna a reunir per tal de finalitzar un altre exercici faller amb aquest acte d'acomiadament de les Falleres Majors de Denia i les seues Corts d'Honor. Un punt i final que donarà pas a les noves il·lusions, noves alegries i noves ganes de treballar dels nous càrrecs, els quals entren en l'energia revitalitzada ja pel foc de Sant Josep. L'acte d'avui vol ser d'un immens agraïment públic a una tasca meravellosa per a qualsevol dona o xiqueta fallera, el d'ostentar el títol de fallera major de la seva ciutat. Tot té un inici i aquest comença amb la tradicional telefonada que any rere any es realitza desvelant el nom d'una xiqueta i una senyoreta afortunades per ser les falleres majors de Denia. És a partir d'ací quan comença una nova manera de viure les falles, diferent de tot el que haguérem pogut imaginar fins a aquest dia, tant per a elles com per a les seues Corts d'Honor, les quals han pogut gravar en la seua ment tota una experiència única del que ha sigut aquest any de festa fallera, escrita per sempre ja en lletres d'or. Per tot això, i a fi de començar l'acte, demanem la presència a aquest escenari del president de la Junta Local Fallera, senyor José Antonio Monsonís i Bertomeu. Falleres Majors de Denia, autoritats, falleres i fallers, amics. En el temps de la meva presidència he tingut temps de viure noves experiències i d'adquirir nous coneixements, a banda dels ja sabuts al llarg de tota la meva vida com a faller. Deig destacar, en concret, l'experiència d'haver estat en dos equips de govern diferents i en una visió o sistema de treball molt distant un de l'altre, el que en alguns casos el període d'adaptament als canvis en un temps tan curt ha sigut com caminar costera amunt, però tot s'ha superat. I ha sigut gràcies als fallers i falleres, i a tots els membres d'assemblea i, per supost, als membres de Junta Local Fallera, tant els que han estat de principi a fi com els que la seva presència ha sigut temporal. La sort d'haver comptat amb quatre falleres majors, Alejandra i Marina, i Marc i Inés. Ha sigut molt important perquè on fora reclamada la seva presència, representant la ciutat de Denia, allí estiguem. Ha sigut tot un plaer. Les Corts d'Honor de les Falleres Majors deuen prestar una grandíssima col·laboració per a poder portar a bon fi la llavor que tenim acomanada com a Junta Local Fallera. Espero que la vagin disfrutant. I poc més que dir-vos agrair, per supost, a tots els mitjans de comunicació la seva col·laboració, també a indumentaristes i col·laboradors, que tant econòmicament com en altres tipus de recolzaments han estat al costat de la Junta Local Fallera, que en definitiva són les falles. I dir-vos que José Antonio Monsonís Bertomeu està a la vostra disposició, és a dir, a la disposició de les falles,
No vull acabar sense donar la més sincera enhorabona a José Vicente Benavente. Sé que seràs un magnífic president de Junta. Moltíssimes gràcies. En l'acte d'avui ens reunim per a rememorar i acomiadar el que ha sigut el regnat de les falleres que van ser elegides com a màxima representació de les falles de Dénia el 2017, les quals han arribat com tota fallera de Sitja dins la seva trajectòria en el món faller i que ara ja podem dir per sempre que formen part de la seva història. Ben orgulloses i alegres heu passejat en nom de la ciutat de Dénia per tota la comunitat valenciana, de nord a sud, d'est a oest, inclús per altres comunitats i regions, deixant constància del vostre amor i arraigo per la festa de les falles, amb respecte i cura de tots els pobles als quals heu acudit. Falleres, fallers, rebem tots en peu i amb tots els honor que es mereixen a les falleres majors de Dénia del 2017. Fallera Major, senyoreta Inés Arreu Rosselló, acompanyades per l'alcalde de la ciutat, senyor Vicent Rimal Coronat. Fallera Major de Dénia, president de la Junta de la Fallera, regidors de festes, cors d'honor, senyores i senyors, molt bona nit. Ciutat de Dénia, acomiada aquesta nit a les falleres majors de 2010. Inés, a la que l'heu jo, i a la xiqueta Mar Cabrera Ramos. Amb elles he tingut el plaer de viure les falles com a alcalde de Dénia i he de dir que han fet aquesta experiència més enriquidora. Inés i Mar, sou part ja de la història de les falles de Dénia i el vostre record romandrà entre les persones que, com jo, hem tingut la sort de compartir amb vosaltres este exercici. Sense ànim de ser de més, mare i més, permeteu-me recomanar-vos continuar el vostre camí. Com diu la cançó de Lluís Llach, via Xentaca, anant més lluny, sempre molt més lluny del demà que ara ja s'acosta. I quan creieu que arribeu, sapigueu trobar noves sèries. I abans de finalitzar, m'agradaria, igualment, acomiadar-me de les falleres, fer-ho també de la Junta Local Fallera i del seu equip. Moltes gràcies per l'esforç i la dedicació amb què heu treballat aquests dos anys. I este, en especial, ha estat dur i complicat per a tu, José Antonio. Gràcies de nou i per seguir sempre. Estimat auditori, molt bon dia. Molt bona nit. En representació de tots els que formen part de la Falla Baix la Mar, aquesta nit tenim Sa i jo l'honor de dirigir-nos a tots en aquesta nit de març tan important per a la nostra estimada mar, Fallera Major Infantil de Dénia 2017. El mes de març no és qualsevol mes en el calendari per a tu, veritat? Com una flor de primavera vas nàixer en aquest mes, en el teu caràcter va quedar impresa empremta d'un caràcter obert, molt curiós i inquiet, i d'una alegria fresca i contagiosa. I fa ara un any, una bonica e inoblidable nit de març, va rebre el regal més esperat per a una fallera, l'honor de ser elegida Fallera Major Infantil de la ciutat. S'obri la porta d'un any carregat d'activitats, dins i fora de Dénia, de viatges a pobles i ciutats que mai hagués pensat visitar, on has conegut festes, costums i tradicions, i has fet noves amistats amb xiquetes que també han ostentat màxims càrrecs en les seues ciutats. I tot això ho has fet al costat d'Inés, Fallera Major de Dénia, en qui has trobat el recolzament sempre necessari per afrontar una agenda d'actes tan concreta. També has estat sempre molt ben acompanyada per les xiquetes que han format part de la teua cordona, amb les que has compartit, a més d'actes, els moments més informals i divertits. Aquesta porta oberta va donar pas també a les emocions,
el sentimiento y la ilusión que junto a tú van muy bien todos los que te estimen, especialmente tus padres. Ellos, que son parte de la historia de la Falla Vallamar, te han transmitido amor incondicional del mundo de las falles y te han enseñado no solo la part bonica de la festa, la de vestirse y gaudir, sinó també la de treballar molt per tal d'aconseguir tots els objectius que la falla es pugui marcar. Arribat un nou mes de març, la porta es tanca. A dintre queden les experiències, anècdotes i records. Tot i que avui siga el dia en què oficialment la comunitat del teu càrrec, lo cert és que el teu nom, Marc, Cabrera i Ramis, romandrà per sempre escrit amb lletres daurades, com a part de la història fallera de Dénia. Per sempre seràs la fallera major infantil de Dénia 2017. Tornes a casa, a Baix la Mar, des d'on t'hem seguit el mirat durant el teu regnat, on t'esperem a les portes obertes de bat a bat. On tornaràs a ser la nostra mar, la xingueta de pell sempre daurada i ulls de blau intens que diuen sense parlar tot allò que sents. Autoritats, Fallers Major de Dénia i president de l'Ajuntament de Fallera, càrrecs de les diferents comissions i amics del món de les Fallers de Dénia, bona nit a tots. Aquesta nit és molt especial per a tots els que formem part de les Falles 2017. Doncs avui afloren els records i posem punt i final al nostre somni junt amb vosaltres. Exercici que va ser completat la nit de la cridada telefònica, quan l'alcalde de la ciutat va oferir-li el nom de les màximes representants del món faller, Marc Cabrera i Inés Aragón. Dues falleres de Soca i Arrel, que han sabut transmetre a tota la ciutat des del món faller i que han demostrat que en tot moment estarà a l'altura del camp, representant a la nostra ciutat de la millor manera. Mostrant allà on anaven la seva simpatia i complicitat, però sobretot el sentiment que els desperta a aquest món. Però amb el vostre permís, si m'ho permetiu, em dirigiré a la nostra falla major. Sí, a tu immens. És per a mi un orgull, com a amiga i companya, poder estar acomiadant avui el teu regnat, en nom de la nostra estimada família. Per a tota la valenciana que sent amor i devoció per les falles, és un privilegi ser fallera major de la seva comissió. Però no hi ha somni més perfecte que el que has aconseguit tu. Finalitzar aquest regnat únic i especial, siguent anomenada fallera major de Dénia. Per a tots els que formem la falla Saladar, eixa nit va ser màgica. Tots nosaltres sabíem des de fa temps que enguany teníem dues candidates dignes per sentar aquest cas. El destí va voler que la fortuna va poder ser. I aquella nit del 20 de març va fer vibrar emoció i alegria el barri de Saladar. Fallera senzilla, dolça, que mai es borra el somriure del seu rostre. Bona consellera, i també amiga i companya. Així n'eres tu, Inés, de mirada clara, serena, i conscient del lloc que ocupes en tot món. Per a nosaltres, els que formem 2017, ha sigut la peça perfecta per completar aquesta família fallera. N'hem viscut tots junts un any inolvidable, i t'has guanyat un trosset de cada barri faller de Dénia. Esperem que guardes tan bonic record com per nosaltres. Ara, és moment de tornar a la nostra falla, on estem esperant de, amb els braços oberts, per a que no més ampli el casal amb la llum i l'alegria que us creix. Benvinguda a la falla de nou, Inés. Guarda un bon record del que has aconseguit. Tots els que t'estimem ens sentim plenament orgullosos de tu i hem gaudit junt amb tu del teu regnat. Gràcies per fer-nos partícips a tots de les teves vivències. No les oblides mai i queda't amb la gent i amb els moments que tant tens un somriure o una llàgrima de mostró. Senyores i senyors, Inés Aragón i Rosselló, fallera major de Dénia 2017. Amb el cap de la Rami, uf, si encara ha pensat un montó de botigues. Gran fallera i representant. Que les falles de Dénia hi ha muchos graus que tot ho diuen.
A la que va belleza y del sol, así iluminado toda la bonita. De la mar vas a arribar y a tots els vas iluminar. Menudeta de piel. Eres de totes la més bestera. El lo de Tomás y no te gusta. Gracias, que no te olvides. Ha sigut la millor companya de viatge, que és Carles, que és un desacollent. Van canviar. I en presència de Vicent Grimard Rodonat i l'exclusiu alcalde de Denia, José Antonio Massonís Bertomeu, president de Junta Local Fallera, Eva Ronda Ibarz, regidora de Festes, Antonio Cartero Ferrer, representant dels delegats de Junta Local Fallera, i actuant com a secretària de l'Escompliment, Noelia Cañadas Pregón, una vegada realitzats els recomptes dels vots, ha resultat elegida Fallera Major Infantil de Denia 2017, la xiqueta Fallera.
La sirena. Súbeme la radio, que esta es mi canción. Siente lo que va a subir.
I aquesta nit volem mostrar-vos tota l'estima que sentim cap a vosaltres. D'anar a la Junta. No volies posar fi a la màgia. No vas escatimar esforços per acabar trencant el pacte que havien fet. Series fallera major de la mà i prou. Però quan els somnis es desitgen amb força i convenciment es compleixen. I així hem estat, gaudint-lo. Poques hores abans de complir 9 anys, el telèfon va sonar. La casa s'omplia de crits i rialles, acompanyats de palmes, vots i llàgrimes. Emocions a flor de pell, sentiments barrejats amb el record dels que ja no estan. Però si hagueren estat, votarien amb nosaltres, en sentiment mariner. I van donar inici a aquest viatge, sense aturar-nos, sabent que la teva felicitat i les teves il·lusions eren les nostres. La travessia ha resultat enriquidora. Has viscut cada instant amb la intensitat que et caracteritza, però també has sigut conscient de la responsabilitat i el compromís que havies assumit. Has après a cada pas del camí, amb serenitat i estima. Si en algun moment has sentit feblesa, allí estava Inés, per a donar-te la mà, per a guiar-te en tendresa, dolçor i gran dosis de paciència. La seva ajuda incondicional t'ha permès navegar a tot vent. Amb ell i la seva família hem ampliat la nostra família fallera. T'estimem, Inés, per com ets, per tots els moments que ens has regalat sense demanar res a canvi, per la teva senzillesa i cordialitat. També he tingut l'oportunitat de compartir aquest any amb les xiquetes de la Cort d'Honor, sempre disposades a treballar per la festa, sempre unides, sempre amigues. Ha sigut tot un plaer poder comptar amb aquestes princeses que han participat en tot. A la gent que conforma la Junta Local Fallera, capitanejats per José Antonio Monsonís, han treballat incansablement per a que tot visquera bé.
vull manifestar-los des d'ací la nostra estima i gratitud. Tornem a casa, mar. Donem fi a la travessia. Volem fi a la travessia, mar. Tens la gran sal de portar a la motxilla els records dels bons moments viscuts, plens de rialles i llàgrimes d'emoció. Tornem a casa. I en la serenitat que el temps dona, valorar el que tens i el que en el camí has arreplegat. Una experiència increïble, divertida, que ha passat ràpida però plena de coneixença, el millor dels llegats. M'acomiade de vosaltres, Inés i Marc, i de les dones i xiquetes que conformeu l'acord d'honor. I ho faré amb llenguatge mariner, clar. Bon vent i excel·lent travessia us desitge per a la resta de les vostres vides. Falleres majors de Dénia, alcalde de la ciutat, president de Junta Local Fallera, càrrecs de diferents districtes falleres, falleres, fallers, amics i familiars, molt bona nit. No sabem el que ens depararà la vida, les alegries més grans venen quan menys les esperem. Et sona aquesta frase? Sí, Inés, és la frase que vas emprar per posar punt final al teu discurs en una nit molt especial. I que anava a dir-nos que aquestes paraules estarien presents en el nostre dia a dia fins avui. Ja que has estat nedant en una mar de sorpreses. Si ja no t'esperes de ser falla major de la teua falla en el seu 50 aniversari, encara menys que un any després els fallers de Dénia t'elegirin com a màxima representant de la nostra ciutat. Encara recorde aquella nit on començà tot, quan l'alcalde va marcar el telèfon i tu, en escoltar el primer to a la ràdio i veure que no s'il·luminava el teu mòbil, vas posar una cara difícil de descriure, entre tranquil·la i expectant a veure quina va contestar. Eixa cara, que en tan sols un segon, en el segon to, va canviar en veure el teu telèfon i adonar-te que la que havies de respondre eres tu. Mira si estaves nerviosa, que entre els nostres gos d'alegria i tot el rebombori vas pintar a l'alcalde abans d'hora. Des d'aquell moment, mai i tu no heu parat un segon, no ho negarem. Ha sigut un any molt gratificant a la part que ha trafegat. Amb dues heu donat a conèixer Dénia amb els vostres millors somriures. I ho sabem de primera mà, ja que nosaltres, les vostres famílies, estarem allà acompanyant-vos. I què dir dels viatges que hem fet en Montso? Això sí, sempre amb el GPS a la mà. I temerosos de la frase, crec que ja sé per on estem, acompanyada als pocs minuts d'aquesta altra. Ah, doncs no era on jo pensava. Gràcies, Montso, per tot aquest any, que a pesar de les dificultats que has tingut, has sigut capaç d'acabar. I gràcies a aquests membres del teu equip que han treballat per elles i per les falles de Dénia. Són tants els moments que recordar, anècdotes, viatges, cançons, rialles, imatges úniques entre Mar i tu que perduraran per sempre en el vostre record. Mar, una companya de viatge incansable i molt gran a pesar de la seva edat. Amb ella no t'has avorrit un segon i tinc col·lapsat el mòbil de fotos que ho demostren. I la teva vista aquí. I què dir de la teva família, Mar? Hem gaudit molt juntament i sobretot hem gaudit junts de la vostra felicitat, que és el millor d'aquest any. Ja formeu part de la nostra família fallera. Volia aprofitar l'ocasió per fer un agraïment molt especial als càrrecs de les diferents comissions falleres 2017 i als seus consorts, per estar sempre pendents d'ella, acompanyant-la i recolzant-la en cada sopar de presentació, acte, festa i en el dia a dia d'aquest any. En el torn de Casals Fallers ens hem sentit com en casa. De veritat que moltes gràcies per la vostra estima cap a ella. Sense vosaltres no haguera sigut el mateix. I no podria deixar-me a la nostra família de Saladar, que ha estat donant-te suport en els moments més importants. Gràcies per demostrar la mateixa estima que teniu cap a ella. Inés, la teva família està orgullosa de tu i feliç de veure't ací dalt amb un somni més complit.
Somni que has compartit amb ells en tot moment i has fet que ells, que no estan vinculats al món de les falles, agafen el gustet per elles. Si no, que li pregunten als teus pares. Però fallereta, vos et dic molt agraït per estar avui a Cidal. Però fallereta, per tu res és impossible. I per culminar, el teu somni sols falta ell. I aquesta nit té un xicot de detall per a tu. Ciutadans han pogut descobrir que darrere de la teua timidesa hi ha una dona alegre, simpàtica, sincera i amb els peus a terra. Que has viscut aquest any al 100%, sabent d'on venies i on estaves. T'has relacionat amb tota aquesta gent que has conegut aquest any i has gaudit de cada segon amb totes les persones que s'han apropat a tu i han volgut viure aquesta experiència junt amb tu. Hem pogut comprovar l'estima que tens per aquest món i que no has perdut la il·lusió d'aquesta xiqueta de 3 anys que volia apuntar-se al Sàhara. Amb vora 20 llocs visitats i 5.700 quilòmetres recorreguts, has d'anar per tot arreu fent amistats i coneixent diferents formes de viure la festa. Saps que no has fallat a cap fita, sempre disposada a anar a qualsevol lloc on estigueres convidada o no. Tant en els dies bons com en els roïns, amb pluja, borbollons o solana, incloent algun dia d'arribar a casa, canviar el tratge i anar-nos de nou. Gràcies per permetre'm compartir tot aquest any amb tu. Amb tu heu sigut unes perfectes representants de la ciutat de Dénia. Comissió del barri Granotel, estigueu preparats. Inés de la Creu Rosselló, la nostra Fallera Major del Cinquantenari i Fallera Major de Dénia 2017, torna a casa. Visca Dénia, visquen les seues falles i avui més que mai que visquen les seues falles majors. Alcalde de la ciutat, regidor de festes, president de Junta Local Fallera, falleres, fallers, bona nit. Acomiadar-se com a falleres majors de Dénia és un moment on es barregen sentiments contradictoris. Per expressar com ens sentim, Mar i jo, el descriurem amb llenguatge faller. Igual que les flames devoren en un obrir i tancar d'ulls el fruit de tot un any de treball posant fi a un cicle, nosaltres avui finalitzem el que ha sigut un any màgic per a les dues. No hi ha poder més gran en la vida que la lliure elecció. Nosaltres hem triat ser falleres de cor. Viure aquesta festa sorollosa, artística, cultural, goja i meravellosa en primera persona. Enguany, a més, hem volgut fer-la arribar a tothom. Avui és un dia d'agraïment, perquè aquest viatge ha sigut possible gràcies a persones, entitats i institucions que han treballat per la nostra felicitat i el que és més important per el bé d'aquesta gran festa. Les institucions tenen un paper rellevant en el món de les falles. Per això, volem donar les gràcies a l'alcalde de Dénia i a la regidoria de festes per permetre la creació de l'Espai Faller, un lloc on els visitants podran veure durant tot l'any allò que fem i que servirà de reclam turístic per a visitar-nos al mes de març. Aprofite l'ocasió per a dir a Vicent que pot ser algun dia més pront que tard. Els meus ulls blaus et veig en vestit de paller. Seria per a mi una gran alegria. L'any ens ha permès conèixer diferents associacions i entitats culturals, religioses i festeres, que han obert les seues portes de bat a bat per a rebre-nos. Ha sigut un plaer i un gran honor deixar-nos participar de la solemnitat dels seus actes.
de la grandiositat de les seues festes i agraïm de tot cor l'estima que sempre ens han mostrat. Hem fet molts viatges, hem conegut altres festes. En tots llocs hem sigut rebudes de manera exquisida, però realment res com a casa. Des d'aquest lloc privilegiat, volem agrair l'estima rebuda de les 11 comissions falleres de la nostra ciutat. I què millor que transmetre aquest sentiment a les persones que tan dignament les han representades durant l'exercici faller 2016-2017. Presidents i falleres majors 2018, arreglareu el testimoni que aquestes dones i homes us deixen. El llistó està alt, però sense cap dubte arribareu a bon port. Una travessia és un camí ple de coneixença i de sapiència que et permet veure altres maneres de viure la vida, diferents però a la vegada captivadores. Important ha estat la tasca que han desenvolupat les nostres Corts d'Honor, arribant allí on nosaltres no podíem, cadascuna a la seva manera, en el seu particular estil i convicció. És innegable l'estima que 8 xiquetes i 5 dones han demostrat per la festa fallera. Per això també volem agrair el paper desenvolupat per elles durant aquest any. Diana i Míriam, Glòria i Àngela, Gisela i Tia i Aitana, Yolanda i Ruth, Maria i Laura. Trascendent i essencial ha sigut per a nosaltres la tasca desenvolupada per totes i cadascuna de les persones que conformen Junta Local Fallera. La vostra feina no és fàcil i de vegades poc gratificant, però lluny de mirar cap a un altre costat o de quedar-se en casa, heu estat presents en cada segon d'aquest any. El camí recorregut seria impensable sense les vostres atencions i mostres d'afecte, per la vostra companyia, per els vostres somriures quan l'esgotament es dibuixava als ulls, per estar i per tantes coses que no caben ací, moltíssimes gràcies. Menció especial mereix José Antonio Monsonís, president de Junta Local Fallera, un home que simbolitza per a nosaltres un suport important en aquest any. Sempre has estat correcte, proper, afectuós i entranyable. Et recordarem com el que eres, el nostre president. I des d'ací, com a falleres majors de Dénia, volem manifestar-te el nostre reconeixement per la teua entrega i molt especialment per l'esforç personal que has realitzat. Jo també vull enviar una salutació ben forta als tres vicepresidents que m'han acompanyat quan calia substituir el nostre Monsonís, Vicent, Moya i Manolo, així com a les seues dones, que sempre han estat pendents de mi. La vida està plena d'experiències. És impensable viure-les sense la companyia de les persones que t'estimen, perquè elles li donen aquest sentit especial. No sols t'acompanyen, fa molt més. El seu recolzament és essencial, necessari i imprescindible. Res, haguera sigut el mateix sense la dedicació i esforç que els meus pares han realitzat en aquesta aventura. Encara que aquest món no era desconegut per a ells, no mai havien participat tan activament. Un milió de gràcies per tot el que m'heu donat, per tot el que m'heu ensenyat. Una lliçó d'estima que em permet valorar les coses que realment són importants, les que valen la pena. Sou un espill on puc mirar-me, amb la tranquil·litat de saber que sempre rebré veritat, estima, comprensió, crítica constructiva i respecte. Res més puc demanar. A més, he tingut la gran sort de tenir al meu costat a un home que, sense condicions, ha fet tot el que ha pogut per acompanyar-me. Són tantes les hores destinades a la Festa del Foc, tan gran l'esforç realitzat per arribar a tot i estar present en les meves obligacions, que mereixes un reconeixement especial. Unes paraules que serveixen per a manifestar-te l'important que és per a mi la teua companyia. Sé que ho saps,
pero te lo repetiré para que no lo olvides mal. Muchas gracias. La meva familia es fallera y muy marinera. Ells m'han ensenyat que les falles són un món màgic, divertit i fabulós. Però també he après que ser fallera suposa dedicació, treball i esforç. Aquesta és la gran lliçó que he après d'ells, de qui en ser molt orgullosa. Gràcies per la vostra dedicació, per acompanyar-me, per comprendre, per permetre viure aquest somni i gaudir d'un creuer particular que sense vosaltres no haguera fet. Mamà, mil gràcies per tantes i tantes coses que tu i jo sabem. Per estar amb mi cada moment, no cal dir-ho, però saps que t'estimo. Papà, els meus ulls, aquests que tant et recorden a la mar, volen reflectir l'orgull que sent per ser la teua filla. A les meves germanes, també, vull enviar des d'ací un beset per ser com són, úniques i irrepetibles. Soc molt afortunada. Arribem al final. Queda el moment d'acomiadar-nos l'una de l'altra. Saps impossible veritat més? Sí. Inés, ha sigut un pilar fonamental en aquesta... aventura, perdó. Hem compartit juntes un any ple de moments increïbles i en tots ells has estat al meu costat, ajudant-me en tot. Podria passar-me hores parlant de tu, de la bona persona que eres. Tu has sigut realment el gran descobriment d'aquest any. Tens una manera especial de fer les coses. Saps el que cal fer-ho i com fer-ho. Fins d'una manera natural. Hem passat moltes hores a la carretera. De vegades el cansament ens ha guanyat. Però sabia que tenint-la al meu costat tot seria més fàcil, perquè tu ho has fet servir. No m'estranya que siguis com ets, després de conèixer a la teua família. Sempre disposats a treballar i ajudar, què hauríem fet sense ells? Torna a casa, però no me'n vas de avui. Porta amb mi la teua amistat i un milió de records en els que sempre estàs tu. I una cosa més, el desig personal, que quan siga gran vull semblar-me a tu, una gran fallera amb cap i cor. Deixem aquest càrrec que tantes alegries ens ha regalat, però mai deixarem la nostra amistat. Això et saps que és impossible. Mar, tu volies viatjar, ho has fet, ho hem fet juntes. La teua naturalitat ha conquerit el cor de totes aquelles persones que hem trobat en aquesta travessia. Vamos al baño y volvemos. M'has contagiat l'emoció que senties a cada pas. Si hi ha una cosa que t'identifica per damunt de tot, és que eres gran fallera. Perfeccionista, intuitiva, divertida i exigent amb tu mateix. El sentit de la responsabilitat és el que evidencia els grans festers com tu, Mar. La teua mirada parla tant de tu, de la teua senzillesa, frescor, sinceritat. En els actes més importants m'has donat la mà, condient-me que estàs allí, amb mi. Són molts els moments que hem compartit, divertits, entranyables, amb confidències i en els llocs més insospitats, com el cotxe oficial. Millor que no parli. La teua família ha sigut importantíssima i descobrir la seva amistat una de les millors coses d'aquest any.
realment pots estar orgullosa perquè ets molt afortunada. No m'acomiadaré de tu, mar. Això és impossible, perquè nosaltres no ens anem. Nosaltres ens quedem l'una amb l'altra. Moltíssimes gràcies a totes i tots i fins sempre. Gràcies, moltíssimes gràcies a vosaltres per haver sigut les falleres majors de Dénia del 2010 i enhorabona per tot el que heu fet. Heu sigut dignes representants de la nostra festa fallera i des d'avui formeu part del record. Fins sempre, Mar Inés. Arriba ja el final de la nit, però abans jo també vull dirigir-me a tots vosaltres. El destí volgué que en 2012 fora de gira com a màxima representant de les falles de València, regalant-me una experiència que va superar i de quina manera les meues expectatives i que, encara que moltes voltes l'havia somiat, mai l'haguera imaginat. I és que, com deia el poeta Antonio Machado en un dels seus poemes, si bueno es vivir, todavía es mejor soñar y lo mejor de todo, despertar. Per això, arribat el moment en què tingueu que ficar punt i final al vostre regnat, tal i com jo ho vaig fer, permetiu-me un consell. Penseu en tots els bons moments que l'any us haurà regalat. Guardeu-los tots al vostre record, pues només així us donareu compte que el somni que pensàveu estar vivint s'haurà convertit en realitat. Moltes felicitats. I ja per concluir, ha estat un verdader plaer i honor poder acompanyar-vos en una nit tan especial per a les falles de Dénia. Esperem que hagin gaudit d'una bona estona amb nosaltres i ja no es queda més que desitjar-vos un bon final de festa. Al mateix temps, demanar-los que per favor no abandoneu els seus seients fins que no hagi finalitzat el nostre himne i fins que les nostres falleres majors i cors d'honor hagin avançat el corredor central. Gràcies i molt bona nit.